De l'inici d'aquesta pandèmia, els científics ens van dir que el virus no s'atura, que el cabró és molt ràpid i que si tu no l'ataques, ell t'ataca i fa molt de mal. Per això tots els científics d'arreu del món s'han posat a treballar dia i nit per trobar la solució, per trobar la vacuna. I sabeu que la trobaran, simplement perquè volen resoldre el problema. Però actualment tenim un altre problema, tenim una altra pandèmia, que és la de la pobresa, la de l'exclusió i la de la desigualtat. Volem resoldre aquest problema? Si ho volem resoldre, el resoldrem. És un problema polític. I si des de la política no ens donen cap resposta, l'hem de construir nosaltres. Hem de ser nosaltres a donar aquesta resposta. Perquè la solidaritat hem d'aconseguir que sigui una forma de vida. Fem-nos lliures de la pobresa, de l'exclusió i de la desigualtat.